Krotag d'Otterdam a Nuxe, presó minera. Primera part. Una història de Sleipner Sorokselv. Capítol 4. Identificador de presoner. Codi 4852 11 11 00. L'actuació de Krotag per defensar els guàrdies a la galeria havia cridat l'atenció dels superiors del centre. Malgrat que la granota vestida havia accionat la criogènia davant l'acció corrosiva del gas, no havia impedit que una gran part de la cama de Krotag quedés malmesa. La seva actuació i el destacable rendiment havien impressionat els gestors del complex, els quals van decidir que valia la pena de restaurar-lo. El resultat va significar una cama en la mateixa línia que el braç, amb una potència de cop que depassava la seva imaginació. Un xic desconcertats els dirigents per la reacció de Krotag en favor dels vigilants, van considerar el seu comportament, que, d'altra banda, reflectia la rutina que havia seguit des del moment que va arribar a la mina, de no ficar-se en problemes, no provocar els guàrdies ni iniciar aldarulls. Cal dir que els guàrdies tampoc no s'hi van enfrontar, advertits com estaven de l'episodi protagonitzat per Krotag en la darrera presó on havia estat. Cap d'ells no es volia arriscar a ser una nova víctima de la seva força. Després de consideracions per part dels superiors, Krotag es va trobar convertit en un vigilant d'interior. Allò li permetia una activitat menys perillosa perquè no estava en contacte directe amb les fonts del fluid. A més, dormia en un estatge per als guardians de galeria a continuació de la sala comuna i fins en alguna ocasió havia servit a la sala on hi havia la instal·lació de producció d'oxigen, vital per a l'explotació. La nova situació comportava una ració extra de menjar al dia, allunyar-se unes hores de l'olor de pixum i excrements que planava al dormitori dels excavadors i gaudir d'una dutxa cada 4 setmanes. A més, de tant en tant, el deixaven sortir a l'esplanada vidriada o l'exterior, com l'anomenaven ells a tall de conya, una estructura de patis filferrats que envoltaven el complex. No tenia pressa. Li havia costat poc imposar-se als convictes. Els vells, perquè ja el coneixien i sabien del que era capaç. Els nous, perquè només arribar a l'explotació, més d'un havia comprovat l'abast de la seva força i la rudesa amb què els controlava. Tan sols Titsey semblava indiferent als canvis, tot i que l'ascens de Krotag també l'havia afectat a ell, que, malgrat que complia amb les seves funcions d'ensumador i provisor de menjar als presoners, ja no dormia a la sala comuna. Krotag havia aconseguit que el deixessin dormir al seu jaç com un capçal, seguint la rutina que s'havia imposat des del dia que el van traslladar al centre. Els altres guardians li feien gresca, no massa, perquè Krotag no era popular pel seu sentit de l'humor. No reien mai, però aquella relació tenia intrigats els seus companys. Un parell havien estat convictes com ell, ascendits amb el temps a vigilants d'interior, i en més d'una ocasió havien manifestat l'estranyesa per aquella relació que no semblava motivada per cap afecció íntima. Sobretot, referien sovint
el dia que havien vist a Titsei tallar-li les ungles dels peus perquè Cròtec, amb la nova estructura, no s'hi arribava. Aquella simbiosi utilitària tenia aspectes incomprensibles per al propi Cròtec. A ell també li costava entendre la tirada que li tenia. Però Titsei havia esdevingut un complement de difícil qualificació. La rutina continuava. Un terrabastall a la galeria va commocionar el torn. Una part del sostre, després de vibracions i trencaments, es va precipitar damunt de miners i d'alguns vigilants. Cròtec es va apressar per ajudar els companys, primer, i tants obrers com va poder després. Un dels murs es va esquerdar i un raig de gas es va precipitar sobre algunes de les persones que jaien ferides. En acudir per taponar l'escletxa i protegir un company amb el seu cos, Cròtec va rebre l'impacte del fluid, però va aconseguir aturar-ne la sortida, impedint així que el mal fos pitjor. Alguns captius van morir a causa de les inhalacions abans no els poguessin rescatar. El resultat fou la substitució d'una part de l'esquena i un tros del braç lesionats per una pròtesi robotitzada en la mateixa línia que els membres reemplaçats. Davant la resta de carcellers, tot plegat refermava la voluntat dels superiors vers Cròtec i la vàlua que li concedien. Quan va tornar del taller, va observar que s'havia produït un canvi significatiu en Titsei. La seva pell, de comú un xic blavosa i freda, havia pres una tonalitat rosada. Quan s'havia ajagut al capçal per dormir, com de costum, Cròtec havia notat una certa calidesa. En interessar-se per aquella variació, no havia obtingut més resposta que es tractava de modificacions pròpies de la seva naturalesa. Titsei li va assegurar que no s'havia de preocupar. Ell el veia bé i el va creure, però li va quedar una recança que no podia definir. Poc després el van recaptar per a vigilant d'exterior. Allò sí que era un gran canvi. Patrullaria als encontorns de les instal·lacions, tot i que ho faria sota el cel envidriat de la gran volta, si se'l podia anomenar cel. L'ambient era sempre enrogit i polsós pel desert que envoltava la mina. Hi havia poca diferència entre el dia i la nit. Però quan una ventada intensa netejava temporalment el sorral acumulat damunt la volta, es podia contemplar l'ennuvolat mantell de tons rojos i marronosos que embolcallava aquell planeta. La paciència i la disciplina sempre li havien donat bons resultats, perquè a més de millorar la seva quotidianitat en la reclusió, l'havien tret d'algunes presons força complicades. Assignat a l'exterior, podia conèixer els moviments del centre, amb les entrades de nous presoners i sortides dels cadàvers dels que havien caigut per la fam, la duresa de la mina o en picabaralles amb altres reus. Podria saber els tipus de vehicles que s'hi acostaven, a més de conèixer les comunicacions entre altres complexos del planeta. Tot plegat li permetria estudiar les possibilitats per sortir d'aquell infern. En el poc temps que duia l'explotació, havia vist morir prospectors i vigilants, 2 canvis de director i diverses emergències a la mina, algunes de les quals havia protagonitzat, però continuava viu, reforçat, amb el respecte de companys i una certa consideració per part dels superiors. Cada cop estava més a prop d'aconseguir el seu objectiu d'evasió.
Heu escoltat el capítol 4 de la primera part de Nuxe, presó minera, protagonitzada per Kròtec d'Òtretam. Un relat d'Slēgna Sorokszalp.